M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra. Com està la canalla? Pues sempre a tope, sempre a tope. On la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Som d'herois de Catalunya, la terra fora és bona sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. Com va la cosa? I vosaltres estàveu al... Què tal? Com ho heu vist? Sí? Pues vinga, a pel següent ara, vale? Has vist quina preciositat? I a futur o no? Hi ha molts futurs, que sempre la canalla a tope. A tope. A tope.